Reis, me'n recordo quan era jove, com m'agradava disfrutar del bàsquet. Què necessitarà això? Què és això, jove? És una crema que farà que sembli que vaya passant el temps. Gràcies, li he passat la pilota al teu amic. Vale, gràcies. A tu, vaig a provar. A veure... Oh! Oh! Ah! Nova crema sempre jove. A mi em funciona. A mi també. A mi també. A mi també. Doncs a mi no funciona. No hi ha problema. Si no et funciona, el tornem als diners.